T'imagines poder escoltar textos d'autores com Emília Pardo Bazán, Maria de Batlloc, Adela Zamudi o Rosalía de Castro? Ho pots fer mentre camines, mentre vas en cotxe, pel mòbil? Doncs això és precisament el que et proposa Relats Compartits, un espai web on hi trobaràs una col·lecció d'audiolectures amb les obres de diferents escriptores de la literatura catalana, espanyola, gallega i basca. Ara iniciem una campanya per sumar noves veus i necessitem la teva. D'aquesta manera podrem ampliar el nostre repertori d'audiolectures a Relats Compartits. Participar és molt fàcil. Només hauràs de triar un dels textos de la llista d'obres de domini públic que et proposem i enregistrar-lo mentre el llegeixes. T'hi sumes?